Arnau, que marxes de colònies avui. Sí, però agafa neva. Mica, es neu. I vaig a la platja de Closca. I avui hem dormit aquí perquè desperta i hem de fer una excursió. I no hem pogut pel coronavirus. Em dic Mariona. I soc de les platges de Closca. Estic fent el meu llit perquè aniré d'excursió, però a casa. Cada dissabte els nostres fills, la Mariona i l'Arnau, de 6 i 8 anys, doncs van a l'esplai, però clar, amb el confinament tot això s'ha aturat. Però aquest cap de setmana hem recuperat una mica aquest esperit esplaiero, acceptant el repte de convertir pues això, la casa i el cap de setmana en un cap de setmana de colònies. La protagonista del centre d'interès de l'eix temàtic d'aquest cap de setmana, la Júlia, ens venia del futur i ens plantejava ella, que va estar confinada, com va viure aquest confinament. I ens portava, no, ens reptava a nosaltres a poder ensenyar als del nostre costat, a la nostra societat, com podem viure també aquest confinament mostrant aquests valors del lleure. I això ho hem fet a través de reptes, d'activitats i del moments del quotidià durant tot aquest cap de setmana. Hola, jo soc la Martina i tinc 5 anys. Jo soc la Júlia i tinc 6 anys. I les dos anem a l'esplai i al pis de Lleida. Vale, noies, ben atentes, eh? Hem d'estar molt pendents a veure què fa malament el Josep Malabarà. Mira, de moment... La baixeta. Malament, que se l'ha deixat oberta. Però ara la tarda. Ara ho apuntarem tot, això, que fa malament aquest noi. Primer la finestra oberta. Que l'ha tot oberta i que passi. Aquesta iniciativa és molt interessant, sobretot perquè pot apropar una mica els nens la realitat que estem vivint i fer-los partícips també de tots aquests activitats i s'ho puguin passar. El que més m'està agradant de les colònies confinades és la participació externa, com per exemple de roba estesa, de Tomàs Molina, i que també tu entres a l'Instagram i pots veure moltes activitats, gent fent les mateixes activitats que tu. Sí que us animem a seguir-nos a les xarxes, a l'Instagram, @esplaimesec, on podreu veure i reviure totes aquestes colònies. Moltes gràcies als monitors i monitores per fer-nos viure aquest cap de setmana de colònies. ¡Ens encanta!